Ei, ja som aquí. Us heu preguntat mai per què és negra la moreneta? Alguna idea? Sabem dues coses. Una, que molt probablement no era negra en el seu origen, al segle XII. Sí, home. I dos, que la Mare de Déu de Montserrat ha estat repintada en diverses ocasions en aquestes tonalitats fosques o negres. Hòsties. Com era l'aspecte original de la moreneta? Ni idea. No ho sabem del cert, però segurament molt semblant a això. Una figura blanca feta en àlber, un tipus de pollancre, amb túnica vermella i un mantell blau. Sí, com ens diu el Virolai. O sigui que no era ni negra ni daurada. Aquí m'has matat. Què va passar? El pigment blanc, fet amb plom, s'hauria ennegrit de manera natural amb el pas del temps. Ah, clar. També es diu que hi podria haver contribuït el fum de les espelmes que durant segles ha hagut de respirar la pobra Montserrat. Us fotreu negre. El cas és que no hi ha cap document explícit i escrit sobre la negritud de la moreneta fins a 1536, amb un text de l'abat Pedro de Burgos que diu «El color es moreno y los ojos muy vivos y hermosos». Per tant, al segle XVI, la moreneta ja era... I de fet es creu que en aquells mateixos anys va ser repintada en un color castany. Fins i tot hi ha la llegenda del pobre Andreu, un pintor de Cervera del segle XIV que s'hauria quedat sec per intentar netejar la Mare de Déu. Vull ser negre. La pregunta és, per què es va decidir accentuar i repintar aquesta negritud si molt probablement en origen era blanca? El culpable pot ser aquest verset de la Bíblia. Soc morena, però bonica. És el sol que m'ha colrat. És el que diu l'estimada al Càntic dels Càntics, amb aquesta amant morena del rei Salomó que es va interpretar com una imatge de l'Església. La fascinació per l'Orient Mediterrani, amb fonts bíbliques o sense, podria ser la causa de molts d'aquests repintaments i la negritud de la Mare de Déu de Montserrat es va convertir en el seu gran element distintiu. El primer terç del segle XIX es va tornar a repintar en un color negre intens. Ja estava clar que la patrona de Catalunya havia de ser la Morena de la Serra. I, a diferència d'altres obres, no sembla que ningú vulgui restituir a la moreneta els seus possibles colors originals. O sí, tu què en penses? Salut i romànic!